Picasso marxa de Barcelona cap a París quan ell encara és un pintor classicista. I l'any 1907, com tothom coneix, fa la seva peça La Demoiselle d'Avignon. El que potser poca gent coneix és que aquesta construcció, aquest canvi, una de les peces que més trencadores, més rupturistes de la història de l'art del segle XX, es construeix en bona part a Catalunya quan Picasso viatja a Gósol, un poble de molt difícil accés en aquells moments. I a Gósol, les obres que fa Gósol comencen a construir una influència, o construir un imaginari que és influència de Cézanne, per una banda, que és influència de l'art africà, però que també és influència del propi territori català. Ell retrata a personatges de Gósol que són uns personatges que li donen peu a aquesta construcció del cubisme. Després, Picasso es converteix en un referent per tota la història de l'art. I Picasso mai abandona el seu lligam amb Catalunya. L'any 1909 torna a Horta de Sant Joan i allà torna a fer un canvi significatiu per la història de la pintura, que és quan a Horta fa uns paisatges que l'introdueixen dins del cubisme sintètic. I després, no podem oblidar que Picasso sempre va tenir unes grans amistats a Catalunya, amb Joan Miró s'escrivien en català, i aquest vincle amb català el demostra l'existència del Museu Picasso de Barcelona, fruit de la donació de l'artista.